Passarem ara a la darrera presentació abans de descans, que és el Pau Sainz de la Massa, i que és responsable de xarxa Natura 2000 i coordinador de la Unitat d'Informació i Coneixement de la Generalitat, i us parlarà de qualsevol espai de la xarxa Natura 2000, reptes i oportunitats. Gràcies. Molt bé. Doncs hola, bon dia i gràcies per haver-me convidat. Quan en Francesc em va dir ostres, pots venir a aquestes jornades i explicar-nos una mica Collserola sobre Natura 2000 i què ens demana, què suposa estar dintre de la xarxa per un espai com nosaltres. I llavors, bàsicament, us explicaré això. No m'ho han posat fàcil els anteriors ponents perquè han sortit temes superinteressants. Jo us vinc a parlar més d'allò, com ha dit en Joan, de les joies de la iaia, de la tieta. I a més és una tieta que viu a Brussel·les, però bé, veurem que té la seva part bona també, que hi hagi una tieta a Brussel·les. També té la seva part dolenta, però ara sortirà tot. Bé, no m'extendré gaire en la història d'on ve això, de la tieta de Brussel·les, amb dues directives europees que són responsabilitat a Espanya de les comunitats autònomes, portar-les, desplegar-les. I en aquest cas són la directiva Hàbitats, que arriba l'any 92. Abans havíem tingut la directiva Ocells, l'any 79, i que després es refà l'any 2009. L'objectiu general d'aquestes dues directives és el manteniment, l'estat de conservació de tota una sèrie de tipus d'hàbitats i espècies, esclar, marcades, d'això en podríem parlar molt, d'aquestes joies de la iaia, estic abusant ja de la brometa, però bueno, diguéssim que venen marcades sobretot des del nord d'Europa, i llavors això és veritat que aquí al Mediterrani algunes de les coses que es van incloure en les directives, les dues directives, doncs a vegades grinyolen una mica. Aquest seria un tema interessant per parlar-ne més, però bueno. I esclar, d'aquestes llistes que ens diuen que hem de conservar, hi ha una eina principal que és la xarxa Natura 2000, que ens permet, que ens obliga, o ens facilita en aquest cas, i jo crec que això va ser una oportunitat, doncs designar uns espais on pots recollir les mostres més representatives d'aquestes directives, tant la d'hàbitats, sabeu que la directiva Hàbitats conté hàbitats, però també espècies de diversos grups faunístics i florístics, i la directiva Ocells, doncs, lògicament dedicada als ocells. Bé, i llavors, a partir d'aquí, doncs, vam anar desplegant la xarxa, amb moltes penes i treballs, acabem... Agafo, no se'm sent? El demà. Molt bé. Ara a dues mans això, a veure si ho sé fer. Bé, llavors acabem, després d'una història llarga, que no caldrà extendre'm, amb una xarxa a Catalunya prou extensa, tant a terra com a mar. A terra agafa pràcticament el 31% del territori. Penseu que a nivell europeu això, si fóssim un estat, diguéssim que estaríem entre els primers d'Europa amb aquest nivell. Per davant tindríem alguns com Croàcia o Eslovènia, que també tenen una riquesa natural important i són de tamanys relativament semblants al nostre, però no gaires més. La majoria dels estats tenen un tant per cent molt inferior. També és lògic, perquè aquí, en fi, a Alemanya no li pots demanar segons... té molts menys hàbitats, moltes menys espècies d'interès, etc. Però bé, és just de remarcar-ho. També parlant ja en concret de la Serra de Collserola, esclar, la Serra de Collserola, com deia en Joan, té una natura particular, està en un lloc particular, però en algun moment has dit descafeinada, en fi, però... Sí.
hi podem estar d'acord, però malgrat tot és una natura que té un interès. I també ho ha dit en Joan, que és una sort poder tenir Collserola, especialment pels que són barcelonins, és una autèntica sort. Però des del punt de vista d'aquests nivells, d'això que ens demana Europa que protegim, Collserola, malgrat tot, té valors d'aquests que ens marquen les directives. En aquest cas, la directiva Hàbitats, perquè Collserola no és un espai CEPA, per tant és un espai CEC, i per tant aquí us he llistat alguns dels hàbitats i les espècies que estan incloses a la directiva Hàbitats i que són presents a Collserola, i per tant seria els valors que aquest espai s'hauria de posar en ment per, com a mínim, mantenir el seu estat de conservació i millorar-lo si és possible. Aquí us he posat algun link on tenim més informació. Evidentment aquests valors no són els únics de l'espai i podríem anar al formulari normalitzat de dades de l'espai. És un formulari que potser no val la pena entrar-hi, és això que en diuen FND. Aquí és el formulari que ens demana Europa que mantinguem actualitzat i això costa penes i treballs. Si no que li diguen a en Marc Anton, que està aquí de l'ICO, que sovint li demanem, escolta, les llistes, el tal, no sé quan. Costa molt. Aquests serien, per tant, els valors que ens demana Europa, que a Collserola hi posem la banya, però veureu que també al preparar la presentació i pensant una mica en el que m'havia demanat en Francesc, és a dir, pensem quins reptes tenim a la xarxa, en general a Catalunya, i com Collserola participa d'aquests reptes i què hi pot aportar i què no. I pensant en això dels reptes, em vull remetre a la darrera avaluació que vam fer de l'aplicació de les directives. Potser, com sabreu, cada 6 anys la Unió Europea ens demana que fem l'avaluació de l'aplicació de les directives, que avaluem en quin estat de conservació tenim els hàbitats i les espècies que hem de protegir, que ens hem compromès a protegir els estats i en aquest cas les regions i que per tant tenim aquest mandat. Esclar, aquesta agenda de Brussel·les es pot dir que és Natura 2000, ve d'una visió segurament antiga de protegir elements naturals d'unes llistes, etcètera, però el que sí que són gent amb una mentalitat estricta i això jo crec que ens va molt bé, almenys a l'administració de la Generalitat em sembla que ens va molt bé. Que ens marquin cada 6 anys, escolta, tu has d'avaluar això i ho has de fer amb uns paràmetres determinats, per exemple el tema de la superfície que ocupen els hàbitats, la mida de les àrees de distribució, l'estructura i funcions dels hàbitats i quines perspectives de futur. No entraré en cadascun d'aquests paràmetres, però com veieu, perquè seria llarg, però i són difícils de calcular, tota aquesta feina la vam fer no nosaltres sols perquè ha sigut impossible fer-ho, sinó que ho vam fer amb el suport de centres de recerca, com el CREAF, el Centre Tecnològic, l'ICO també ens va ajudar moltíssim, evidentment, per la part dels ocells, i com veieu els resultats van ser molt dolents. Els hàbitats, per exemple, només el 22% estan en un estat de conservació favorable. En el cas de les espècies la situació també és molt dolenta. Evidentment això també va fer aflorar una dificultat important, que és que a vegades no tenim tota la informació que ens cal, i això també en vam prendre nota i estem intentant posar les eines perquè això no
en fi, no passi més. Estem intentant muntar aquest Observatori del Patrimoni Natural i la Biodiversitat, que entre altres coses ha de facilitar que tinguem la informació que calgui, quan calgui. I veieu aquí alguns resultats més per les espècies segons els seus àmbits naturals. Potser les úniques que se salven són aquestes espècies més generalistes, però la resta estan en un estat de conservació dolent o molt dolent. Aquí van especialment, al mar hi ha un desconeixement important que estem intentant posar-hi remei, però les següents que van sortir i enllaça una mica amb tot el que ha sortit abans és l'estat de conservació de les espècies lligades a les aigües continentals. Després d'aquesta... També m'agradaria mostrar una mica, després de l'anàlisi de les directives, el que vam fer també amb tots aquests centres de recerca que us deia abans i d'altres consultes que vam fer, és l'informe de l'estat de la natura a Catalunya. Perquè vam pensar que no n'hi havia prou amb avaluar les llistes aquestes europees, les joies de la tieta europea, no n'hi havia prou per saber com anava la natura a Catalunya i quins reptes teníem. Quins reptes teníem a Catalunya. Us mostro aquí aquest indicador que vam calcular a l'LPI. Això ve es va fer una adaptació a Catalunya d'aquest indicador que s'ha fet a nivell mundial i els resultats, a partir del seguiment de 321 espècies de les quals tenim un bon coneixement, van ser aquesta baixada, aquesta davallada notable de les poblacions d'aquestes espècies, un 25%. Si ho desgranem amb les tendències, aquestes tendències per tipus d'ambients, el tema és encara més preocupant. En boscos i matollars, la baixada, fins i tot hi ha una baixada. Pensant, el bosc ha crescut a Catalunya, on podria pensar que les espècies lligades al bosc haurien d'anar millor. Doncs no, fins i tot aquestes baixen. I el que passa que les baixades després dels ambients agrícoles i de prats és d'un 34% i ja les lligades a aigües continentals és d'un 54%, és a dir, s'ha perdut més de la meitat de la població que hi havia fa 20 anys en les espècies lligades a les aigües. I això malgrat, ara ho comentaré, malgrat els esforços que s'han fet per la depuració de les aigües. Quines són les causes? Ha sortit també amb el que ha explicat en Joan, els canvis dels usos del sòl, aquest canvi global, el canvi climàtic, que també ha sortit, les espècies exòtiques invasores, això deu estar darrere, fins i tot d'aquesta baixada de les espècies forestals, deu estar afectant clarament i de les aigües continentals, ja sabem el que estàveu explicant abans, els anteriors ponents, malgrat que la precipitació es mantingui, si la temperatura augmenta, arribarà menys aigua als rius. El que veiem una mica és que la causa de tota aquesta pèrdua de biodiversitat és el model socioeconòmic que tenim, que intensifica algunes àrees i n'abandona d'altres. Això és claríssim en molts canvis d'usos del sòl que hi ha hagut i que ja ha comentat en Joan abans. Les mesures de conservació han aturat algunes coses. No es pot dir que la feina que s'ha fet des dels parcs com aquest no hagi servit per res, i això també tenim dades que ho indiquen. Hi ha espècies que han millorat la seva situació, però en tot cas això no ha pogut aturar aquesta davallada tan general. També, analitzant una mica per ambients, podríem parlar dels boscos. Bé, ja s'ha comentat una mica l'abandonament de pastures i conreus, ha comportat un augment de la superfície forestal
i això és innegable. L'augment d'aquest forestal no ha estat contrarrestat per pertorbacions naturals o no, i la fauna aïllada dels boscos, tot i que es manté en general més o menys estable, i algunes milloren sensiblement, és sobretot perquè fa aquestes espècies generalistes i no d'altres que són més pròpies de boscos madurs. Per tant, tenim un bosc jove, amb una manca gairebé total d'elements de maduresa. La maduresa dels boscos és un dels factors que incideix en aquell... Perdó. En què el paràmetre d'estructura i funcions que us he ensenyat abans de l'avaluació dels hàbitats forestals hagi anat tan malament. Bé, seguim endavant. Us ensenyo, per exemple, el cas que vam poder calcular només per alguns tipus de boscos en l'informe d'aplicació de les directives, que és el cas dels alzinars i els carrascars, que a més és un dels hàbitats pels quals Collserola aporta a la xarxa. Doncs bé, aquí teniu, gràcies a la feina que va fer en aquest cas en Lluís Comas del CREAF, vam poder avaluar fins a 12 hàbitats d'interès comunitari forestals el paràmetre d'estructura i funcions gràcies a tenir la informació dels inventaris forestals dels anys 90, 2001 i 2015. Aquí veiem, la petita bona notícia és que hi ha un procés de maduració d'aquests boscos, d'aquest hàbitat, però evidentment venim del que venim d'una història de boscos joves, etc. Els ambients agrícoles i prats, seguint amb aquest repàs dels ambients i els problemes que tenim sobre la taula i els reptes, per tant, això afecta menys, com ha explicat en Robert, aquí a Collserola, però malgrat tot està bé tenir-ho en compte. El món agrari català ha viscut un procés d'intensificació espectacular, el sabem tots, concentrant en determinades zones i abandonant l'agricultura més de zones de mitja muntanya i alta muntanya, i això té un reflex clar en la pèrdua de biodiversitat. Evidentment, les espècies més afectades, el que us poso aquí, són les que depenen més exclusivament d'aquests ambients. Hi ha exemples claríssims com les espècies lligades als ambients esteparis, especialment aquí a Catalunya, a la Plana de Lleida, o les papallones de prats, que també tenim les dades del Museu de Granollers, que tenim dades que posen la pell de gallina. En aquest procés estem perdent moltes espècies. Bé, per dir alguna cosa, s'ha demostrat que la recuperació de pràctiques tradicionals o nous models de producció més sostenibles poden ser eines que funcionin per aturar la pèrdua de biodiversitat en aquests ambients. Aquí us poso també una gràfica que exemplifica això. La tendència poblacional de papallones diürnes lligades als prats, tot això ve del seguiment de papallones diürnes que coordina el Museu de Granollers, ja veieu, un 71% en els darrers 20-25 anys. Això és molt, això és dramàtic. I les papallones recordem que és un indicador. És un indicador del que pot estar passant a molts altres elements. En ambients aquàtics, ja us he ensenyat abans la tendència, desastrosa, és un dels àmbits on els hàbitats i les espècies d'interès comunitari han patit més i les previsions sembla ser que no anirà bé, i tot això malgrat l'esforç tan important que s'han fet a Catalunya per depurar les aigües residuals. Bé, a tot això, esclar, els reptes de futur per tota la xarxa són davant d'aquests problemes i del que ens demana la Comissió Europea, els reptes de la xarxa i Collserola també, quins són?
Clar, la Comissió Europea, el que de manera més o menys indirecta, pel que fa als boscos, per exemple, ens està dient que necessitem boscos més madurs, perquè si no el paràmetre d'estructura i funcions no l'aprovarem mai. No l'aprovarem mai. I esclar, això té la seva dificultat. És un procés, com hem vist, que s'està produint, però és lent i a més, això es contraposa també amb una altra necessitat que també ens ve d'Europa, perquè estem veient que estem perdent espècies lligades a ambients oberts i estem perdent hàbitats lligats als prats i als matollars. Per tant, necessitem boscos més madurs, però també espais oberts. I no són temes antagònics, penso que això ho tenim tots clar, però cal recordar-ho. La segona és que cal aturar el procés d'intensificació agrícola. No sé això com es fa, però és evident que l'agricultura i la ramaderia ecològiques, per exemple, poden ser un tema clau. Un tema que ens va frapar molt, algunes dades que ens va frapar molt en l'informe de l'estat de la natura, va ser, per exemple, amb dades que ens donava el propi de les unitats d'agricultura, és que l'ús de fitosanitaris en els últims 20 anys a Catalunya s'havia doblat. S'havia doblat. És veritat que també s'havia extès bastant l'agricultura ecològica, però, evidentment, no tant. I això és un tema que hauríem de prendre molta nota. En fi, que incideix en moltes coses. Després és evident que l'expansió d'espècies exòtiques porta molts problemes. I caldria, no sé si aturar és la paraula, perquè és inaturable, però és evident que hauríem de fer més esforços per posar-hi una mica de contenció. Lligat a això també, ja ha sortit abans, la freqüentació humana és un tema que cada cop s'està veient que aquella part dolenta que deia en Joan l'hem de mirar de controlar. I també el tema de la connectivitat ecològica. I en aquests temes, pensant en tot això, evidentment, pensava que la Collserola, tal com també ha dit en Joan, que sembla que ens haguem preparat la presentació però així a la vegada, però no. Collserola comparteix en major o menor mesura els reptes de conservació que té tota la xarxa. Ho hem vist ara. I bé, Collserola i la resta d'espais de tota la regió metropolitana tenen una experiència molt gran en gestionar algunes problemàtiques que s'estan intensificant també en altres espais. I fins i tot més enllà de la regió metropolitana, cada vegada veiem que potser en determinades èpoques de l'any, però la freqüentació d'espais del Pirineu és massiva, excessiva, però és que la urbanització també afecta altres espais, vull dir que això és molt possible que en els propers anys passi en altres llocs i per tant l'experiència que tingui Collserola en tot això i d'altres espais de la regió serà molt útil. A nivell de gestió, penso que les eines que ens estem intentant dotar a la Generalitat de Catalunya, com l'Agència de la Natura, que va aprovar el Parlament i que ara s'està mirant d'implementar, o l'Observatori del Patrimoni Natural, tots dos àmbits seran àmbits on penso que els altres espais, com els altres àmbits gestors de la natura de Catalunya, podran trobar un lloc per aportar les seves experiències i ajudar a revertir, a afrontar tots aquests reptes dels que es parlaven. I per acabar, potser el repte més important,
un dels més importants, jo penso que té Collserola i sobre el qual pot donar, pot ajudar més, com deia ara, a molts altres espais de la xarxa, serà el tema de la connectivitat ecològica. Ja ho ha dit en Joan també, és un espai pràcticament rodejat, com veieu en aquesta imatge. Aquí us he posat alguns punts crítics on caldria així actuar-hi, perquè si no realment la connectivitat ecològica és per alguns, evidentment molts grups de faunístics, pràcticament impossible. I amb això ja està. Gràcies. Moltes gràcies, Pau. Anem una mica justos, però jo crec que sí que tenim temps per si hi ha alguna pregunta. Núria. Gràcies. Gràcies, Pau, per la presentació. Destacar això que comentaves del declivi de la diversitat d'aigua dolça, que un comentari i després una pregunta, que és un fenomen global, o sigui, estem davant d'uns ecosistemes que ocupen un percentatge molt reduït de la superfície terrestre, els ecosistemes d'aigua dolça, i contenen una diversitat enorme. I és una diversitat que normalment no es veu, o sigui, veiem que entra un ailant, una espècie invasora, una cotorra, el que sigui, però no veiem que entra un peix invasor, no? No la coneixem i a més, clar, són ecosistemes i en particular els fluvials, que són els que ens dediquem, que estan sotmesos a nombroses pressions, que a més transmeten tots els efectes de la conca, reben, diguéssim, tots els efectes que passen a la conca, o sigui, al final drenen totes les alteracions que hi ha en el paisatge i a més són com illes, no? Són illes aquàtiques dintre d'una matriu terrestre. Hi ha poca conscienciació també social, no? La frase tan nostrada de això no serveix doncs al riu ja diu molt, no? De com històricament o socialment s'han considerats aquests ambients i crec que és un fenomen global que també veiem a Catalunya i és bastant alarmant, com has comentat. I llavors, en relació a totes aquestes figures de protecció, entre elles la xarxa Natura 2000, la pregunta que us volia fer és si hi ha hagut algun esforç per veure si realment la xarxa aquesta serveix per protegir la diversitat que tenim a Catalunya o no, o si configuracions alternatives anirien millor, perquè potser hi ha zones que aparentment no semblen tan claus, però són punts claus en el paisatge, que suposen com parades claus perquè moltes espècies puguin connectar o anar d'un lloc a un altre. Ho dic perquè, per exemple, col·legues amb els que treballem, que han realitzat aquest treball a nivell de la península Ibèrica per biodiversitat aquàtica, han vist que la xarxa Natura 2000 no serveix per conservar la diversitat aquàtica perquè és una configuració pensada per l'ambient terrestre i si volguéssim que protegís d'una manera, diguéssim, suficientment bona la diversitat aquàtica, hauríem d'augmentar la superfície protegida en un 30%, que és molt, no? I m'agradaria saber això, si des del vostre departament s'ha fet alguna mena d'esforç per veure si realment aquesta xarxa és efectiva per conservar la biodiversitat, no només l'aquàtica, sinó en general. Gràcies. Bé, gràcies, Núria. A veure, jo crec que l'avaluació més seriosa i ben feta que hem pogut fer, no de la xarxa, sinó de l'estat de conservació dels elements, ha sigut aquesta que us he ensenyat, que vam fer cap al 19-20. Més enllà no ho hem fet. I a més, a veure, no cal amagar coses òbvies com que fins al moment la Generalitat ha sigut incapaç de gestionar la xarxa en el seu conjunt. El que estem gestionant són alguns espais que tenen òrgan gestor, que són parcs, que són reserves, o Collserola també, en fi, tota la xarxa de la Diputació, hi ha molts espais a dintre de la xarxa, la Diputació de Girona, alguns consorcis, però això és una tercera part de la xarxa. Les altres dues terceres parts l'hem tingut una mica abandonada, una mica el que ens va passar amb el Peny.
Hem repetit l'error i no per... En fi, aquí entraríem en un tema difícil, però és veritat que fins ara no teníem ni les eines. Ara és veritat que podem tenir les eines. Tenim un fons del patrimoni natural, que ve de la llei del canvi climàtic, que ens dota adequadament. Per primera vegada, des que jo he entrat a l'administració en 21 anys, és la primera vegada que tenim una mica de pressupost com Déu mana. Aviam si dura, perquè quan no és un all és una ceba, la pandèmia o la guerra de no sé on, en fi. I, evidentment, aquest pressupost caldrà acompanyar-lo de l'agència, perquè tu pots tenir molt pressupost, però si són els mateixos per gestionar tots els contractes o no sé què, ja hi tornem a ser. No es pot fer bé. L'agència, juntament amb els recursos, ha de ser la manera de fer un pas per la gestió de la xarxa més efectiva. Una altra cosa és si la xarxa està ben delimitada, ben feta. És a dir, jo crec que aquí també pensem que això també hi ha un procés de reflexió a Europa també i la mateixa comissió una mica ho està virant. El que passa és que la comissió és molt lenta, i això a vegades és bo i és dolent. Això parteix d'una visió clàssica de la protecció de la natura. És a dir, posem uns espais i amb això n'hi haurà suficient per protegir aquests elements. Això s'està veient. La directiva ho deixava una mica en l'aire, és a dir, què passa amb el que queda fora? És veritat que deia, no, el que queda fora ho has de també conservar, però després has de crear la xarxa per conservar-lo, efectivament, ho deixava una mica ambigu i no ho ha acabat d'arreglar. És veritat que l'estratègia europea posa el focus en la infraestructura verda i, per tant, en la connectivitat dels espais i, per tant, s'està superant una mica aquella visió més antiga, més clàssica de la protecció de la natura amb uns espais, que això era suficient. Evidentment, això passa, jo crec, amb molts hàbitats i ecosistemes i segurament amb els rius i ecosistemes aquàtics segurament passa. Però no ho tenim avaluat. S'haurà de fer. De totes maneres, és veritat que hi ha la directiva Marc de l'Aigua i cada vegada nosaltres estem parlant més amb l'ACA de com gestionar no només els espais de Natura 2000 o del PEIN, sinó els rius i els rius en global. És veritat que després a Catalunya tenim una altra dificultat, tenim l'ACA però tenim la Che, i això posa una altra dificultat sobre la taula. No m'enrotllo més perquè si no... No, perquè ens quedarem sense cafè, em sembla. Moltes gràcies per aquesta... Molt breu perquè ens fan fora. Sí, doncs simplement jo crec que a vegades amb alguns anàlisis d'aquests que s'han fet de la situació actual, jo crec que hi ha un tema que aniria bé insistir-hi i és la debilitat de les polítiques ambientals o la seva subsidiarietat d'altres polítiques. Perquè a vegades quan parlem d'aquestes qüestions d'això de fragmentació o de freqüentació, sembla com coses que ens cauen del cel i que les hem d'acceptar com són, i no és ben bé així. Evidentment, amb els temes de freqüentació, totes aquestes taques blanques que hem vist que hi havia en el Pla Territorial Metropolità les han pintat des de la pròpia administració i les han aprovat. Vol dir que si tenim aquests problemes és perquè algú ha decidit que hi hagin aquests problemes. I en aquest cas, des de l'àmbit ambiental, doncs t'aguantes perquè no tens veu. Per tant, jo crec que a vegades també s'hauria de reclamar aquesta mica més de veu. Per exemple, no tenim un programa de restauració de molts d'aquests punts, diguem-ne, que són embuts que no permeten. Quan es van fer els Jocs Olímpics, van tirar a terra moltes indústries i moltes coses per fer la zona costanera, per arreglar-ho i tal. En canvi, tirar un viaducte o tirar un tros d'autopista per fer un viaducte que sigui un punt de pas de fauna, doncs això sembla que no ha entrat encara en molts caps. I després el tema de la freqüentació també, per mi és el mateix.
L'altre dia, no fa massa, mirava un document de l'any 84 que es deia, sobretot en aquest parc natural, no se us acudís fer, no aquí a Collserola, en un altre, ja no cal dir noms, no se us acudís fer els centres de recepció de visitants al mig del parc. Evidentment no es van fer al mig del parc. I ara aquest mateix parc té tota una sèrie de programes de recuperació dels llocs afectats pel trepig, etc. Ja s'havia avisat, no? I en el cas de Collserola, hi ha una cosa ara que potser és més una reflexió, no? Però si té 6 milions i mig, la meva pregunta és, si no existís el Parc del Besòs, si no existís el Parc del Llobregat, si tota la zona del Delta del Llobregat i del Baix Llobregat, de molts espais d'aquests que s'han fet de lleure ciutadà, potser ara estaríem als 12 milions, no? Vol dir que, esclar, les polítiques aquestes a vegades jo crec que no estan restringint accessos, sinó afavorint que els ciutadans trobin allò que necessiten més a prop, a vegades, de casa seva. Jo he vist relativament a prop d'un àmbit natural, però encara que sigui per 2 quilòmetres hi ha d'anar en cotxe, perquè és tan inhòspit aquests 2 quilòmetres que no em queda cap més remei que agafar algun vehicle o alguna cosa així per anar-hi. Gràcies. Josep, sí que teníem una altra paraula del Robert, però mirarem d'incorporar-lo després i de moment, Roser, no sé si volies comentar alguna cosa.